A principis de setmana està previst que es publiquin al DOC i entrin en vigor les mesures de la fase de preemergència per la sequera aprovada dimarts pel govern. Afecta 202 municipis que depenen del sistema Ter-Llobregat, el més gran de les conques internes i que abasteix una població de gairebé 6 milions de persones. Comporta restriccions més dures en el consum d'aigua. Es redueix el màxim permès per habitant i dia, que passa dels 230 als 210 litres. Sí, i s'ha de tenir en compte, a més, que aquesta quantitat inclou l'aigua que es gasta en les activitats econòmiques i comercials. També redueix a la meitat el reg de camps de gespa d'esports federats. Mesures que tenen com a objectiu ajornar tant com es pugui l'activació de l'estat d'emergència, que comportarà moltes més restriccions i que, si no plou, podria arribar més o menys per Nadal. Mesures excepcionals per a una situació excepcional. Les reserves d'aigua estan al 18%, una xifra mai vista. També per això estan limitades o prohibides activitats com ara rentar el cotxe, que només es pot fer en establiments dedicats a aquesta activitat i que tenen sistemes de recirculació d'aigua. Per fer-nos una idea de quina despesa suposa aquesta activitat, anem a buscar les xifres. De mitjana, amb una mànega d'alta pressió es gasten entre 50 i 100 litres per rentat. Sí, si es fa en un túnel de rentat, de 100 a 300 litres. I si es fa a mà, amb una mànega sempre oberta, cada vegada que netegem el cotxe gastem entre 200 i 300 litres. Dades que cal tenir molt presents perquè els episodis de sequera seran cada cop més recurrents en l'actual context de crisi climàtica. I una eina clau per mitigar els efectes de la crisi climàtica és l'arquitectura del paisatge, que pot transformar paisatges degradats i millorar el benestar i la qualitat de vida. Alguns dels professionals i experts més destacats del món participen en la Bienal Internacional que es fa fins dimarts a Barcelona.